L'obra de Salvador Dalí és sempre autobiogràfica. Les pintures i els escrits fan públiques les seves passions, els seus terrors i també la seva visió del món. Al llarg de la seva vida pinten molts autorretrats que reflecteixen el seu estat interior. Però el més extraordinari és, sens dubte, el gran masturbador. És un dels símbols que més apareix a les seves obres i dona nom a un dels seus quadres més famosos. Així ens el descriu. Representava un gran cap, un groc com la cera, les galtes molt encarnades, llargues les pestanyes i amb un nas imponent premut contra el terra. Aquest rostre no tenia boca i al seu lloc hi havia enganxada una enorme llagosta. El ventre de la llagosta es descomponia i estava ple de formigues. Algunes d'aquestes formigues corrien a través de la gran cara angoixada, el cap de la qual acabava en arquitectura i ornamentació estil 1900.